Hola, bon dia. Soc la Maria Ciutans, directora general de Fons Europeus d'aquí de la Generalitat, del Departament d'Economia. I bé, jo avui doncs, seré una de les ponents d'aquesta sessió, juntament amb companys meus, que després doncs, ja us presentaré. Aquesta és la tercera píndola que fem. Que ja vam fer aquesta mateixa píndola doncs, al mes de maig i hi ha dues edicions i aquesta és la tercera edició. I és una píndola destinada a la gestió del mecanisme de recuperació i resiliència dins dels fons Next Generation, molt adreçada als gestors i gestores dels departaments de la Generalitat i també de tot el sector públic de la Generalitat, amb algunes entitats que ja sabem doncs, que tenen programes a gestionar del que és el pla de transformació, recuperació i resiliència. D'acord? O sigui, és una píndola molt pensada per facilitar i donar a conèixer doncs, com es gestionen aquests fons, el mecanisme de resiliència, que són uns fons de nova creació i que tenen doncs, una casuística molt específica de gestió. D'acord? Jo estaré fent la sessió, la primera part de la sessió. Farem una pausa per preguntes i després començaran els meus companys. Participaran a la sessió doncs, la Gemma Janer, que és la responsable del programa de reforç del mecanisme de resiliència, també aquí la Direcció General de Fons Europeus. Després tindrem la participació de la Laura Maza, que és la responsable de comunicació, també d'aquí del Departament d'Economia. Després l'Isidre Amorós, que ell és el responsable, està dintre la Secretaria de Funció Pública i us parlarà de tot l'àmbit del frau i del pla antifrau. I després la Maria José Hernando, que també us explicarà tota la part relacionada amb els ajuts d'estat. D'acord? Gemma, si pots passar a la següent slide, ja ensenyarem l'índex de la sessió, doncs aquí us farem doncs, la introducció a la sessió, una primera part dedicada a la contextualització sobre els fons Next Generation, perquè sapigueu que tot el context d'on surten aquests fons, perquè és molt important entendre doncs, el marc, el context general i el seu funcionament. Després farem una pinzellada de quin és el marc regulador, la normativa. Després doncs, explicarem els conceptes claus de gestió i aquí doncs, jo ja m'aturaré. És on quan s'acabi el punt 4 és quan farem doncs, aquesta pausa i a partir d'aquí doncs, la Gemma i la resta de companys explicaran doncs, tot el que són els principis de gestió del mecanisme de recuperació i resiliència, les eines de gestió que fem servir i que farem servir i després també quin és el nostre rol des del Centre de Coordinació de Next Generation aquí al Departament d'Economia. Ens acompanya també amb nosaltres la Maribel. Ella anirà fent seguiment de totes les preguntes que pugueu tenir, d'acord? Si farem una pausa a la meitat perquè pugueu fer preguntes directament, però si les voleu anar anotant, podeu fer servir sabeu que hi ha dues possibilitats, el chat o el Q&A. Doncs feu servir, sisplau, el botonet del Q&A per anar posant allà totes les preguntes. I la Maribel doncs, anirà fent el seguiment de tot el que aneu preguntant, perquè així, durant la pausa, doncs, anirem contestant a la mesura que puguem. D'acord? Tenim 2 hores, em sembla que són, no? Ara fins a les dues. Hem de ser bastant eficients a la gestió d'aquest temps. No ens voldrem allargar més perquè, si no, doncs, anem fent malament a tothom. D'acord? Bé, doncs comencem la introducció a la sessió. Bé, com ja us he comentat, doncs, aquesta sessió està dedicada a difondre i donar suport a la gestió dels fons Next Generation, concretament doncs, a tot el que és els departaments de la Generalitat, i el seu sector públic, algunes entitats públiques també esteu convidades, per tal d'introduir doncs, els conceptes necessaris per a la correcta gestió d'aquests fons, sobretot a la part del mecanisme de resiliència, que és la gran part que és més de novetat del Next Generation, ja que hi ha una part de Next Generation doncs, que es gestiona com si fos un fons social o fons FEDER, que ja coneixem el seu funcionament. En canvi, el que és novedós doncs, és el funcionament del mecanisme de recuperació i resiliència.
es tracta d'aprofundir en els fonaments d'aquests nous fons, identificar els requisits mínims d'execució i de control que tenen aquests fons i entendre una mica quin és el rol dels departaments, no? I les responsabilitats principals que tenen els departaments de la Generalitat. D'acord, doncs, pel que fa al context general dels fons. Bé, com bé sabeu, la Comissió Europea, d'acord, es regeix doncs, amb uns plans de financers, amb un pressupost amb aportacions que fan els estats. Val? I són aportacions que es decideixen cada 7 anys i doncs, el juny del 2020 s'havia de negociar i posar en marxa tot el que era el marc financer plurianual del 21 al 27. Doncs en aquest cas, el juny del 2020, no només es va aprovar el pressupost habitual, el marc financer plurianual habitual de la Comissió Europea, sinó també tota una aportació addicional en aquest marc financer amb el que serien doncs, els fons Next Generation. I com es va obtenir aquesta aportació addicional? Doncs va ser la primera vegada que els estats van deixar amb un acord, van acordar en el marc del Consell Europeu, deixar la Comissió Europea que pogués endeutar-se i, per tant, accedir al mercat per poder tenir uns recursos i donar una resposta al que han sigut el que van ser els reptes que havia deixat doncs, la pandèmia. Estàvem doncs, al juny de 2020, us podeu imaginar, doncs, en plena impacte doncs, de la pandèmia i ja es va veure doncs, que l'economia doncs, havia sofert un impacte molt important i la Comissió Europea, a diferència d'altres crisis que havia fet una política molt restrictiva de recursos, en aquest cas es va decidir doncs, d'aplicar una política totalment contrària i accedir al mercat i poder doncs, tenir aquest paquet, que és el Next Generation EU, dotat amb aquests 750.000 milions d'euros per poder fer aquestes polítiques de fer front al desafiament de la pandèmia. Aquests 750.000 milions d'euros s'articula doncs, a partir de tres grans potes. Una és una pota que és de diferents programes petits de paneuropeus que gestiona directament la Comissió Europea i són aquests 30.000 milions d'euros, que no en parlarem. Després hi ha la pota del REACT-EU, que són aquests 47.500 milions d'euros, que són fons dedicats a promoure la cohesió econòmica, social i territorial d'Europa. Per tant, doncs, són fons addicionals que es posen sobre les programacions que ja coneixem del Fons FEDER, Fons Social, etc. Per tant, doncs, són fons que al final han anat a gestionar-se directament per part de les regions que formen part no, de la política de cohesió i, a més, doncs, de la manera que ja coneixem doncs, com estan funcionant. A partir d'aquí, sí que el que es fa és crear la tercera pota, que és el mecanisme de recuperació i resiliència, un fons totalment nou destinat a fer front als reptes de la pandèmia, però deixar, Europa preparada per la següent generació. I a partir de tres eixos principals, que són la sostenibilitat, la digitalització i la reindustrialització d'Europa, perquè fer-la molt més resilient. I el paquet de recursos són aquests 672.500 milions d'euros. ¿Vale? Quina és la diferència principal entre els fons FEDER o el Fons Social o els fons resultants de la política de cohesió amb el que és el mecanisme de recuperació i transformació que s'articula a través d'un pla que després explicarem. Aquí veieu doncs, alguns trets diferencials entre aquests tipus de fons. El primer tret diferencial és que tot el que és el FEDER, el Fons Social, està molt orientat al seu objectiu és que a la seva execució com a tal. En canvi, el que és el mecanisme de resiliència està orientat a obtenir uns resultats. Per tant, doncs, l'objectiu del FEDER és
a mesura que hi ha una subvenció, si la subvenció va destinada a executar-se des d'un punt de vista de pressupost públic, en canvi, l'objectiu del mecanisme de resiliència és aconseguir uns resultats concrets a partir d'aquest pressupost públic, d'aquesta subvenció. Per tant, doncs, ja veiem que la mesura en què s'està avaluant el donar la subvenció o no, diguem-ne, és diferent en el cas de FEDER que en el cas del mecanisme de resiliència. Una altra diferència important és la transferència dels recursos. Si en el cas del FEDER o del Fons Social, el pagament dels recursos de la subvenció es fa en funció d'aquesta execució. A mesura que es va executant, es va pagant el fons, es va pagant la subvenció. En canvi, en el cas del mecanisme de resiliència, la subvenció es va fent el desemborsament a mesura que se justifica el compliment de fites i objectius per part de qui rep la subvenció. En aquest cas, doncs, l'Estat. Si la subvenció es desemborsa a mesura que es va donant resposta al compliment de les fites i objectius que estan marcades amb el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, que és un pla, diguem-ne, que ha presentat l'Estat davant de la Comissió Europea. D'acord? En el cas dels fons FEDER i de cohesió, són fons que estan, la seva programació és regional i, per tant, estan destinats a les regions, són fons regionalitzats. En canvi, en el mecanisme de resiliència, la programació és estatal. O sigui, és una subvenció que va de la Comissió Europea a l'Estat i és l'Estat el responsable de programar totes les actuacions que han de complir amb les fites i objectius marcades. I, per tant, doncs, és una gestió directa de l'Estat. És la gran diferència entre el mecanisme de resiliència i els fons de cohesió. Per l'altre costat, a nivell de finançament, els fons FEDER, fons socials, etcètera, sempre demanen un cofinançament per part de la regió, l'estat membre, etcètera. En canvi, en el mecanisme de resiliència, el finançament és plenament directament del mecanisme del 100%, un finançament tot públic. I després, en la part de control, que també és una diferència superimportant, és que el control, en el cas del fons FEDER, fons social, etcètera, es va produint a mesura que es va gastant. Per què? Perquè és una condició per poder rebre la subvenció, és a dir, que hi hagi un control ex ante per poder cobrar. Però, si es fa el control, es valida, es certifica i s'acaba cobrant la subvenció per part de la Comissió Europea. En canvi, en el mecanisme de resiliència, és un control ex post. Per tant, l'administració ha d'anar gastant per acomplir les fites i els objectius del pla, es justifica les fites i els objectius i després, i es cobra, i després, en qualsevol moment de tot aquest procés, pot haver-hi controls. Per tant, es confia, diguem-ne, d'alguna manera, amb la responsabilitat de l'administració a articular els mecanismes que després asseguraran que no hi haurà problemes amb un control que pugui haver-hi a posterior. D'acord? Si passem a la següent. Vale. Aquí veieu els recursos, com han arribat a l'Estat espanyol i què és el que ens acaba arribant a Catalunya. Que també és important saber exactament quin és el rol, què és el que arriba a Catalunya i com. D'acord? Bé, ja hem parlat d'aquests 672.500 milions d'euros. A Espanya, l'acord que es va arribar al juny del 2020, li van pertocar aquests 140.000 milions d'euros, que es va fer en funció d'uns criteris de distribució dels recursos que tenien en compte indicadors d'impacte de la pandèmia, de l'impacte del Covid, més la població, etcètera. I aquest paquet de recursos es divideix en dues parts, una part en préstecs i una altra part en subvencions, que és aquest 69.528. Aquest paquet de recursos de 140.000 actualment ja s'està parlant d'una dotació addicional que vindrà, que són 7.700 milions d'euros més de subvenció perquè hi ha hagut un recàlcul dels indicadors que es va fer servir en aquest còmput i aquest repartiment i, per tant, l'Estat espanyol ara opta, a més d'aquests 140.000, a 7.700 milions d'euros més. Això també és important de saber perquè ara ens tocarà els propers mesos saber com es farà el repartiment d'aquests diners addicionals que arribaran. D'acord?
Bé, aleshores, d'aquests 140.000, la part de préstecs fins a dia d'avui encara l'Estat espanyol no ha fet la petició a la Comissió Europea i, per tant, només s'ha fet la petició de la part de subvenció, eh? Llavors, l'Estat va presentar un pla amb totes les actuacions que es volien desplegar per valor de 69.528 milions d'euros, vale? Aquests recursos s'han dividit o sigui, la seva execució principal, o diguem-ne, el compromís diguem-ne, de despesa està totalment concentrat als exercicis 21, 22 i 23, val? I l'execució es pot allargar fins al 2026, eh? Però diguem-ne, el gruix dels recursos han d'estar desplegats amb aquests tres exercicis, val? Per tant, el programa d'estabilitat del govern i, per tant, doncs, el pressupost general de l'Estat el 2021 va preveure aquests 24.198 milions d'euros, el 2022 aquests 25.033 milions d'euros i el 2023 hi haurà una previsió de despesa de 19.109 milions d'euros. Val? El 2021, d'aquests 24.198 milions d'euros, es van repartir a les comunitats autònomes 10.482. Vale? Si veieu, del pastís de recursos que va rebre l'Estat, doncs un 45% es va fer transferència a les comunitats autònomes. Vale? D'aquesta transferència a les comunitats autònomes, Catalunya o la Generalitat, en aquest cas, va rebre el 14% dels 10.000, que són aquests 1.491,9 milions d'euros. D'acord? El segon paquet de recursos que, diguem-ne, que van arribar a Catalunya el 2021 van ser concessions directes o subvencions directes a entitats públiques catalanes, per valor de 122,4 milions d'euros. Això són ministeris o organismes de l'Estat que fan subvencions directes a ajuntaments, a universitats, a centres de recerca públics, pels quals, doncs, per valor de 122,4 milions d'euros. D'acord? I la tercera font de recursos que arriba a Catalunya del mecanisme de resiliència són tots els ajuts que reben les entitats que han participat en convocatòries amb concurrència de l'Estat. Doncs l'any passat es van resoldre convocatòries de l'Estat per valor de 1.662 milions d'euros, dels quals 286 van anar a parar a Catalunya, amb empreses o organitzacions i entitats de Catalunya. Per tant, la suma de les aportacions a la Generalitat més tots els ajuts que han arribat a entitats públiques i també privades de Catalunya el 2021 van ser de 1.900,4 milions d'euros. Això el 2021. 2022, tornem a fer el recompte. Van passant els mesos, ara estem a setembre. Des de la Direcció General anem fent el recompte de tots els recursos que van arribant, d'acord? Fins ara, fins a dia d'avui, dels 25.000 milions que consten en el pressupost general de l'Estat, s'han fet transferències a les comunitats autònomes per valor de 6.446 milions d'euros, dels quals la Generalitat ha rebut aquests 973,6 milions d'euros, d'acord? Amb concessions directes, les entitats catalanes públiques han rebut aquests 50,4 milions d'euros i amb convocatòries estatals resoltes hem comptabilitzat que les empreses catalanes han rebut aquests 301,4 milions d'euros. En total, fins a dia d'avui, a setembre, el 15 de setembre, que són les últimes xifres que tenim, són aquests 1.325,4 milions d'euros. D'acord? Aquí veieu ja els recursos assignats, perdona, a la suma, en total, 2021-2022, serien aquests 3.214 a Catalunya i la suma que és de 2021 i de 2022. D'acord? Bé, durant tot aquí, una mica volíem ensenyar-vos les xifres perquè veieu la importància que té, aquests recursos. D'acord? Durant tot el rol de la Generalitat, no? Què és el que va fer? Doncs fins ara, doncs, fins que es va aprovar el pla, diguem-ne, des del juny del 2020
fins i durant tot el 2020 i part del 2021, fins al juny del 2021, diguem-ne que la Generalitat, al conèixer com el muntant de recursos que arribarien de Next Generation, va fer doncs, un exercici de treball important per construir una proposta, no? A partir de 5 eixos clau, que és aquesta proposta del Next Generation Catalonia, que estava doncs, que agrupava 27 projectes emblemàtics molt destinats doncs, als àmbits de l'economia de la vida, la transició ecològica, la digitalització, societat de coneixement, etc. D'això, es va fer aquesta proposta i es va enviar a l'Estat com una manera de poder participar en el que era el pla de recuperació, d'acord? Que fins a dia d'avui aquesta proposta no ha tingut resposta per part de l'Estat, val? I el que nosaltres ens ha arribat doncs, ha sigut transferències de recursos per executar parts dels fons que ells han rebut com a Estat. Aquestes transferències de recursos ens situen a nosaltres, dintre del que és l'estructura del pla, com les entitats executores del pla, i per tant, doncs, el que fem és gestionar programes dissenyats per part de l'administració de l'Estat que no donen resposta al nostre pla Next Generation Catalonia, que continuem insistint des de que es va aprovar doncs, de la necessitat de poder també rebre recursos per projectes que ens són propis des de Catalunya. Tot i així, volem també que hi hagi un reconeixement. Falta una cosa, Gemma, si pots dir una entradera, del que és tot l'impacte d'aquests recursos a la Catalunya i, per tant, el que hem fet també és nosaltres crear aquesta marca, Next Generation Catalunya, amb la finalitat de garantir que la màxima difusió dels fons i com arriben aquests fons a Catalunya. Si veieu, doncs, volem que aquesta marca es vagi extenent a totes les actuacions que fa la Generalitat i el seu sector públic i més enllà, utilitzant els fons del mecanisme de resiliència a Catalunya, perquè es vegi que té impacte. Vale, ara sí. D'acord? El marc regulador. Des d'un punt de vista normativa. Tenim la normativa europea, d'acord, que és el marc general. Després tenim la normativa estatal, vale? I després doncs, alguna normativa també a nivell de Catalunya. Des d'un punt de vista de normativa europea, hi ha el reglament del mecanisme de resiliència, d'acord, que és on es fixa doncs, els objectius, el finançament, la modalitat i els criteris de concessió d'aquest finançament, vale? També el quadre d'indicadors i tot el que és el sistema aquest de fites i objectius, d'acord? Després tenim el decret llei per un costat de mesures de l'Estat, que veig que aquí no hi és, però també el de la Generalitat, que es va aprovar per tal d'introduir mesures urgents per poder absorbir aquests fons. Hi ha un que és estatal, que us el posarem aquí a la presentació, que veig que no hi és, però també hi ha el de la Generalitat, que s'han de tenir en compte perquè han agilitzat alguns tràmits dintre del que és la gestió dels fons. No molt, però una mica. Hi ha un esforç, diguem-ne, d'agilitzar alguns tràmits. Després tenim, evidentment, doncs, el pla que va presentar l'Estat i que aquest pla és el que articula totes les actuacions i inversions que s'han de fer per a poder accedir als fons. I després tenim dues ordres ministerials, la 1030 i la 1031, que són dels sistemes de gestió i els sistemes d'informació per la gestió i la informació del que és el pla de recuperació i tot el sistema de compliment de fites i objectius. Aquestes dues ordres ens baixen al detall ja després del desplegament de com hem de gestionar els fons per part de les comunitats autònomes i tots els agents implicats en la gestió d'aquest pla. D'acord? Bé, després hi ha algunes instruccions i algunes metodologies que ha publicat també l'Estat, en concret doncs, el Ministeri de Hacienda, que són els coordinadors de la Secretaria General de Fondos. Veieu aquí doncs, instruccions per el que seria definir el que és una entitat executora i també doncs, metodologia de gestió de les fites i els objectius. Vale. Bé, ara ja passem als conceptes clau, que són la lògica, perquè entengueu la lògica de funcionament del pla. Vale? El pla, com us he dit, doncs és un pla que va presentar la comissió i l'Estat davant de la comissió i la comissió doncs, va aprovar el juliol del 2021, d'acord?
i el que s'articula a través de quatre eixos transversals, vale? La sostenibilitat, la cohesió, la digitalització, la reindustrialització i la cohesió social. Val? 10 polítiques que palanca, vale? Que són grans polítiques que agrupen doncs, a tots el que seria la gran... que tenen, diguem-ne, la capacitat de mobilitzar els recursos i de que siguin la palanca de transformació, recuperació i resiliència de l'economia espanyola. I després, doncs, 30 components. Val? Aquests 30 components són a partir dels quals s'estructura el pla. Si passem a la següent diapositiva, vale? Els components doncs, es divideixen a partir de mesures, vale? que n'hi ha 212, o sigui, 30 components, 212 mesures, vale? I les mesures s'inclouen reformes i inversions. O sigui, el pla que es va comprometre l'Estat no només inclou inversions, és a dir, el desplegament de la subvenció, dels recursos, sinó també totes aquelles reformes que comporten canvis estructurals i normatius a nivell espanyol per fer doncs, de l'economia molt més diguem-ne, preparada pel futur. Val? Per tant, doncs, en la mesura en què l'Estat va complint, va aprovant doncs, reformes, també és una manera d'anar a poder justificar les fites i objectius que estan marcats en el pla. Estem parlant de reformes com ha sigut doncs, la nova legislació laboral, no? que es va aprovar doncs, a la primavera del 2020 d'aquest any, 2022, també doncs, a la llei de startups o moltes reformes que s'han estat doncs, aprovant en el Congreso dels darrers mesos. D'acord? I després doncs, la part d'inversions, que són aquestes 110 inversions, que és on es preveu la mobilització de tots els recursos públics. Vale. Aquestes mesures a sota tenen el que són els projectes. Vale. Els projectes són el conjunt d'accions, recursos i mitjans que tenen un únic responsable. Un responsable que bàsicament, principalment, són els ministeris per aconseguir doncs, els resultats que se suposa s'han de complir gràcies a l'aportació d'aquesta subvenció que fa la Comissió Europea. D'acord? Aquests projectes els defineixen el que són els líders dels components. Per tant, doncs, cada component té un líder, que és un ministeri o dos, i són els responsables de definir els projectes que s'inclouen en aquests components. Després tenim els subprojectes, que és una descomposició del projecte i normalment, que vol dir que hi ha més d'un responsable, val? I normalment són... Diguem-ne, per exemple, doncs, un projecte és d'un ministeri i el subprojecte, la suma de 17 subprojectes de cada comunitat autònoma, doncs, configura un projecte, d'acord? I aquests subprojectes estan definits, o sigui, el que es fa és es fa el repartiment al que és en el si de les conferències sectorials, d'acord? I després, sota el subprojecte, tenim les actuacions. O sigui, un subprojecte pot tenir diferents actuacions concretes, que poden ser doncs, en forma d'una convocatòria d'ajuts, una licitació, un programa d'execució directa, etc. Vale? Aquí veieu els diferents actors que participen en tot el que és la gestió del pla i en aquest desglòs de component, mesura, etc. Veieu doncs, que tot el pla té una autoritat responsable que actua com a coordinadora de garantir doncs, que s'acompleix amb tota la normativa europea i que s'acompleixen amb les fites i els objectius marcats en el pla. I aquesta és l'autoritat responsable, és la Secretaria de Fondos Europeus del Ministeri de Hacienda. Vale? És una unitat transversal. De fet, és amb qui des del Departament d'Economia parlem nosaltres perquè doncs,
diguem-ne, quan tenim dubtes, quan tenim doncs, consultes, etcètera, doncs parlem amb aquesta Secretaria General de Comptes Europeus. I són els responsables de garantir també el funcionament de les ordres ministerials de gestió i d'informació. Després hi ha una autoritat de control, que dissenya i exerceix el control dels fons, i això és la IGAE, la Intervenció General de l'Estat, ¿vale? En general per tot el pla, i el que ha fet l'IGAE és delegar a les intervencions de cada comunitat autònoma el que és el control de les actuacions que s'acaben desenvolupant en el marc d'una comunitat autònoma. Per tant, doncs, la nostra intervenció general és qui elaborarà els controls per delegació de l'IGAE. Per tant, també són òrgans transversals. Després ja entrem a el que serien les entitats decisores, l'aspecte decisor del pla. Qui són les entitats decisores? Doncs són les que disposen dels recursos de la subvenció, que determinen com s'utilitzaran aquests recursos, que defineixen les fites i els objectius a complir i es responsabilitzen del seu seguiment. Vale? Això són els ministeris. Els ministeris són responsables de totes les mesures i els components que s'inclouen en el pla. Vale? Dintre dels ministeris hi ha els òrgans responsables. Vale? Per tant, doncs són el que seria qui elabora, qui signa i qui tramiten els informes de gestió en nom, no?, de com a entitat de les entitats decisores. D'acord? Això normalment és sempre a nivell de subsecretaria d'Estat del Ministeri, que són els responsables del component. Vale? Aquí és important entendre aquesta geometria. Les entitats decisores, al final, són les responsables de que el component i la mesura s'acabi, es desenvolupi i són els responsables del seu disseny i de garantir el seu compliment. D'acord? Llavors, després ja passem a la part executiva, les entitats executores. O sigui, algú, no?, els ministeris han decidit com les mesures i després hi ha unes altres entitats que les executen. ¿Vale? Aquestes assumeixen l'execució dels projectes i les actuacions que s'inclouen dintre dels components i les mesures per aconseguir doncs, les fites i els objectius del pla. ¿Vale? I qui són aquestes entitats executores? Poden ser els propis ministeris i el seu sector públic, les entitats de l'Administració General de l'Estat, que sempre són responsables d'executar projectes. I després també poden ser les comunitats autònomes o les entitats locals que són responsables d'executar subprojectes. O sigui, una comunitat autònoma mai és responsable d'un projecte, és d'un subprojecte, que com hem dit abans és una partició del projecte. Vale? I dintre del que és les entitats executores tenim els òrgans gestors, vale? Que són, diguem-ne, els qui elaboren, signen i tramiten els informes de gestió periòdics. És la unitat titular del pressupost que s'ha d'executar, en el cas del Ministeri, i en el cas de la Generalitat, sempre és equivalent al que seria un secretari d'un departament, vale? L'òrgan gestor, i en el cas d'una entitat local, seria doncs, el secretari o un càrrec que exerceixi les funcions en altres. Vale? I sempre de cara a un subprojecte. Aquí teniu la representació des d'un punt de vista d'organigrama, no? La fase decisora, val? On tenim l'autoritat responsable, la Secretaria de Fons Europeus, l'autoritat de control i després doncs, les entitats decisores, que són els ministeris i els òrgans responsables. I després hi ha la part executiva, on hi haurien els ministeris, que poden ser executors, les comunitats autònomes, que poden ser executores, o els ens locals. Vale? Els òrgans gestors doncs, serien secretaries generals dels 12 departaments, vale? Que han rebut doncs, diguem-ne, recursos. I teniu aquí doncs, que tant els ministeris com la Generalitat com els ens locals doncs, poden treure doncs, línies d'ajuts, subvencions, licitacions per a l'execució de cada un dels subprojectes.
Vale? Per tant, aquí sota veieu doncs, les empreses, la ciutadania, per accedir als fons Next Generation o del mecanisme de resiliència, el que fan és aplicar, no?, a convocatoris d'ajuts, de subvencions, de licitacions que es facin per part dels ministeris o per part de la Generalitat o per part d'ajuntaments que hagin rebut també encàrrecs de gestió per part de l'Estat. Vale. L'altre concepte molt important de tot el que és el mecanisme de resiliència i la gestió del pla de recuperació és el que s'anomenen les fites i els objectius. Vale? Les fites i els objectius, per què? Doncs perquè tota la subvenció que rep l'Estat està en funció de la consecució d'aquestes fites i objectius. Vale? Llavors, hi ha diferents nivells de fites i objectius. I aquí veureu també què és el que ens afecta a nosaltres com a entitat executora. Les entitats decisores, que són els ministeris, els hi afecten dos tipus de fites i objectius. Les fites i objectius FIT i les fites i objectius OA. Les fites i objectius FIT, val, són aquelles fites i objectius essencials que perquè l'Estat cobri la subvenció. Vale? Si hi ha un programa, per exemple, us poso un exemple, si hi ha un programa de rehabilitació d'edificis, no?, o d'eficiència energètica d'edificis, doncs el Ministeri és qui ha dissenyat aquell programa, qui ha fixat unes fites i uns objectius, i per tant, aquestes fites i objectius que s'han de complir, quan es reporta que s'han acomplert, es cobra la subvenció. Per tant, el Ministeri és diguem-ne que això, aquest és el document FIT, que es diu, que és una decisió executiva del Consell Europeu, és com si fos un contracte, no?, entre l'Estat i la Comissió Europea pel qual es van fent els desemborss de la subvenció. Vale? Aquests són els més importants. Després, les fites objectius OA són com indicadors, no?, que es defineixen per monitoritzar els objectius FIT. Per tant, doncs, hi ha com uns indicadors intermitjos fins a arribar a objectius FIT. I això també és responsabilitat de l'entitat decisora i són, diguem-ne, unes disposicions operatives. Vale? Després ja baixem a les fites d'objectius crítics i els no crítics. I aquí ja, diguem-ne, aquests ja serien responsabilitat de les entitats executores dels projectes o dels subprojectes. En el cas dels crítics, són les fites d'objectius de la gestió dels subprojectes i són, diguem-ne, un requisit ineludible que també s'ha de validar. Llavors, aquestes fites i objectius crítics contribueixen, la suma, no?, a el que són les fites i objectius del FIT. O sigui, el FIT acaba sent una disgregació, no?, de fites i objectius crítics. I les fites i objectius no crítics són també, són com si serveixen per monitoritzar el que seria el pla i gestionar els riscos d'incompliment per cobrir les fites les accions que estan previstes i també són a responsabilitat de l'entitat executora. Per tant, nosaltres des de la Generalitat el que sempre ens demanaran és l'acompliment de fites i objectius crítics i de fites i objectius no crítics. D'acord? I aquí ho veieu amb un exemple que sempre s'entén millor, amb un exemple. I aquest és l'exemple, per exemple, d'un programa que és el de rehabilitació d'edificis que contribueix doncs, a l'eficiència energètica. D'acord? Tenim doncs, que en aquest programa, en general, dintre del que és el pla, vale, les fites i objectius del FIT són que l'Estat ha d'arribar ha d'arribar a 231.000 actuacions. Ha de desenvolupar, ha de poder subvencionar 231 actuacions que arribin a rehabilitar 160.000 habitatges el quart trimestre del 2023 a tot Espanya. Vale? O sigui, amb els diners que hi ha en aquest programa s'ha de complir aquesta fita. D'acord? Per tant, des de les comunitats autònomes com a entitats executores d'aquest projecte, d'aquest subprojecte, la suma
de cada una de les comunitats autònomes ha de contribuir als 160.000 habitatges. Per tant, Catalunya ha de contribuir amb 25.861 habitatges rehabilitats. Andalusia amb 27.000, etc. Fins a arribar doncs, als 160.000. Vale? Si anem ja a les fites i objectius dels operatius, que serien doncs, aquests indicadors de gestió, què significa? Doncs que l'Estat ha de publicar convocatòries, vale? Per la reducció d'almenys un 30% de la demanda d'energia primària, perquè diguem, la convocatòria d'ajuts estarà destinada a que es redueixi l'eficiència energètica, l'estalvi i el consum d'energia en un edifici que s'està rehabilitant. Per tant, doncs, com a objectiu operatiu, tindrem doncs, la publicació d'aquestes convocatòries. I des de les comunitats autònomes s'anirà reportant que efectivament es van publicant les convocatòries. O sigui, és un mecanisme de mesura intermitja fins a arribar a que serveix per després a complir amb l'objectiu crític. D'acord? I aquí ho veieu una mica ja representat, no? Des d'un punt de vista jeràrquic. Doncs que cada actuació cada subprojecte està alimentant els subprojectes. Els subprojectes tenen les fites objectius crítics i els no crítics i aquestes fites objectius crítics i no crítics es van reportant en el que són els informes de gestió que s'han de presentar a l'Estat cada 6 mesos i que és la suma d'indicadors que acaba doncs, l'Estat sumant per fer el seu informe de gestió també cada 6 mesos davant de la Comissió Europea. I fins aquí arriba la meva part. I ara sí que, si voleu, doncs, podem fer una mini pausa per si hi ha preguntes i les responem. Maribel, saps si hi ha hagut preguntes? No, de moment no en tenim cap. A veure si s'animen una mica. Pot ser ara a la segona part. Ara a la segona part sí que s'animen a preguntar. D'acord, doncs vinga. Si voleu ja podem començar. Si voleu podem començar la segona part. Jo apago el vídeo i ja deixo pas a la Gemma. D'acord? Gràcies. Hola, doncs mira, continuem amb la part dels principis de gestió transversals que ens preveu el mecanisme de recuperació i resiliència i que doncs, tenen per objectiu aquests principis garantir un plantejament homogeni en relació doncs, al desenvolupament de la gestió dels fons. En aquest sentit, doncs, partim d'un marc jurídic comú i els hem de considerar doncs, com criteris específics d'obligat compliment tant pel que fa a la planificació com a l'execució de tots els components, mesures, projectes i subprojectes doncs, del pla. On trobem aquests principis? Doncs, com us dèiem, a la part de normativa doncs, trobem aquests principis detallats a l'Ordre Ministerial 1030. Concretament, l'article 2 ens els esmenta, són 7, són fites i objectius, que ja us comentava la directora. També tenim temes de pla de mesures antifrau, temes de comunicació, compatibilitat de règim d'ajuts d'estat i doble finançament, temes de risc mediambiental, identificació del perceptor final del fons i etiquetatge veri, etiquetatge digital. Aquests són els 7 principis que hem d'aplicar en els nostres subprojectes i l'ordre ministerial 1030 doncs, en concret aquest estàndard a complir que ara doncs, us detallarem un per un i us n'explicarem doncs, els principals detalls i característiques. Si us sembla, comencem amb les fites i objectius. Com ja us comentava la Mariona, doncs, canviem de paradigma i anem amb un sistema de gestió doncs, orientat a la definició i planificació
operativa dels subprojectes i a un mecanisme doncs, de compliment de fites i objectius. Què són les fites i els objectius? Ja ens ho explicava la directora. Doncs són aquestes metes a assolir en un moment determinat del temps que permeten doncs, verificar que tant les mesures, els projectes o els subprojectes doncs, assoleixen la finalitat o els resultats pels quals es van definir. Aquestes fites i objectius tenen uns indicadors associats que en mesuren el seu progrés i en determinen el seu compliment. Per tant, doncs, hem de prendre com a referència que la gestió dels nostres subprojectes doncs, estarà encaminada a l'anàlisi i al compliment d'aquestes fites i objectius que ens eren estipulades. Com reportem els avenços d'aquestes fites i objectius? Doncs des del Ministeri, des de la normativa, des de les ordres ministerials, s'han dissenyat diferents informes que estan previstos a l'eina informàtica COFIC, que és l'eina que s'ha dissenyat des de l'Estat per reportar doncs, tota la informació dels subprojectes doncs, vinculats als fons MRR. I aquí, doncs, ja, com us deia, s'han doncs, previst aquests quatre informes que, d'una doncs, manera o d'una altra, doncs, reportaran o ens permetran visualitzar els avenços tant d'aquestes cites i objectius dels nostres subprojectes com dels indicadors que hi tenen associats. Us els detallo breument. Tenim primer l'informe de seguiment, té caràcter mensual, i doncs, hem d'informar, s'informa en aquest informe, doncs, de les diferents fites i objectius, dels indicadors. També hi consta un seguiment econòmic i doncs, també informació en relació a l'etiquetatge verd i digital. Després tenim l'informe de previsions. És amb caràcter, una finalitat, la finalitat d'aquest informe doncs, és instrumental i aquí s'hi doncs, podria visualitzar doncs, aquest grau d'avenç i les estimacions a 9 mesos vista i es recollirien doncs, riscos d'incompliment i també possibles accions preventives o correctores per evitar, si fos així, aquest incompliment doncs, que anéssim detectant. Tindria caràcter trimestral i també doncs, seria un dels informes previstos doncs, per anar doncs, fent el seguiment del compliment i de l'evolució d'aquestes fites i objectius assignades. L'informe de gestió és el que us comentàvem, que signa el secretari general de cada departament. I aquí doncs, sí que es fa de forma semestral, 2 vegades l'any, i és l'informe no, doncs, que verifica o informa els resultats en termes de fites, objectius i indicadors. També contempla l'execució comptable sobre la despesa i, evidentment, doncs, aquest informe de gestió doncs, servirà doncs, perquè el Ministeri, perquè hem dit, doncs, amb els diferents informes de gestió proporcionats per totes les comunitats autònomes, doncs, pugui crear el seu informe i sol·licitar els desemborsaments a la comissió. I, finalment, tenim un altre tipus d'informe, un certificat de compliment. Es genera automàticament a l'eina i doncs, aquí es pot visualitzar doncs, el seguiment de les fites i objectius crítics i no crítics i també dels informes de les fites i objectius doncs, auxiliars. Té caràcter recurrent i es genera doncs, una vegada anem finalitzant fites i objectius doncs, que tinguem assignades. Aquí us hem detallat doncs, el programa per la recepció i execució dels fons del mecanisme. Com ja us dèiem, doncs, el mecanisme és un instrument de gestió directa i, com us comentava la directora, doncs, els desemborsaments s'efectuen sobre aquesta base de verificació del compliment d'aquesta sèrie de fites i objectius FIT en un moment determinat. En aquest sentit, nosaltres com a Generalitat doncs, hem de contribuir a assolir aquestes fites i objectius FIT a través del compliment d'aquestes fites i objectius crítics que nosaltres, els nostres subprojectes, tenen assignats. Aquí podeu veure doncs, el calendari, aquest programa dels diferents desemborsaments. Actualment, doncs, Espanya ha rebut el segon desemborsament per aquests 12.000 milions d'euros. Va rebre el prefinançament dels 9.000 milions d'euros. El primer també ja l'ha rebut i ara actualment doncs, ha rebut el segon.
per doncs, que ha pogut doncs, fer el seu informe doncs, amb l'acompliment d'una sèrie de fites d'objectius, com us comentava, per exemple, la reforma laboral o la modificació del sistema públic de pensions. Amb aquestes fites i objectius acomplerts, doncs, ha pogut sol·licitar aquest segon desemborsament i després, periòdicament, doncs, fins a arribar al vuitè desemborsament, l'any 2026, s'hauran doncs, d'anar complint totes aquestes fites i objectius que estan programades i que mica en mica, periòdicament, doncs, tant l'Estat com les comunitats autònomes reportar-lo a l'Estat s'ha doncs, d'anar complint amb totes les fites i objectius que ens han estat establerts en funció dels nostres subprojectes. Passem ara al segon principi transversal, és el que versa sobre el pla de mesures antifrau i és el que doncs, ens explicarà el company Isidre, el nostre company Isidre, i doncs, que també doncs, té per objectiu doncs, que tots els subprojectes inclosos que rebin fons en el marc del mecanisme de recuperació i resiliència doncs, hi hauran de tenir aquest marc jurídic comú per doncs, donar compliment a la normativa que ens imposa o que ens preveu tant l'Estat com Europa. Isidre. Moltes gràcies, Gemma. Sí, Gemma, tenim una pregunta per si la vols respondre ara. Si l'informe de seguiment es generarà automàticament des del COFI, però les dades si les introdueixen a través del GENEX. Sí, a veure, tenim una part final de l'eina de gestió, si us sembla, ho passarem a recollir tota aquesta informació quan parlem tant de COFI com de l'eina pròpia que estem creant a nivell de Generalitat, d'acord? Us ho contesto llavors. Isidre. Molt bé, Gemma, gràcies. Bon dia a tothom. Us deia, la meva missió aquí és compartir amb vosaltres un d'aquests pilars dels fons, que és la dimensió antifrau. Tota aquesta dimensió està orientada a garantir un principi que és important per a la Comissió Europea, que és el principi de bona gestió financera. Llavors, per complir aquest principi, demana doncs, que els estats estableixin un sistema de control intern per protegir aquests interessos financers de la Unió. I defineix un marc d'intervenció de mesures antifrau per protegir aquests interessos que abasta a nivell metodològic unes actuacions que van agrupades en aquests àmbits de prevenció, detecció, correcció i també responsabilització o persecució. Els instruments normatius a través dels quals es canalitza aquesta dimensió és aquest reglament de gestió general dels fons i després, més concretament, l'ordre del Ministeri d'Hisenda del 2021 que aquí teniu referenciada. Hi ha un apartat, un article 6 i uns annexos determinats en els que es fa referència al contingut d'un mínim del que hauria de contenir un pla antifrau. Llavors, obliga que totes les entitats executores i gestores disposin d'un pla antifrau i estableix quins continguts mínims ha de tenir aquest pla. Hi ha unes actuacions obligatòries, que són doncs, l'avaluació del risc de frau, les declaracions d'absència de conflictes d'interessos, la determinació d'un procediment per abordar la situació que es dona quan es produeix un conflicte d'interès. I llavors n'hi ha d'altres que deriven d'un qüestionari, que està en un annex d'aquesta ordre ministerial, que presenta un checklist, una llista de comprovació d'actuacions que haurien de contenir aquests plans antifrau, però que sense declarar-les obligatòries en l'articulat a través d'aquest qüestionari doncs se'n deriva que són exigibles. Per exemple, fa una pregunta en aquest qüestionari que diu que l'organisme disposa d'un canal de denúncies. Llavors, hem d'entendre que el canal de denúncies és també un requisit en el contingut d'aquests plans antifrau. Llavors, si vols passar, Gemma, la Generalitat de Catalunya, doncs, per complir aquesta obligació, es va posar a redactar un pla de mesures antifrau. De fet, l'ordre ministerial a què fèiem referència fixava un termini
de redacció d'aquests documents per als organismes gestors i executors, i la Generalitat el va complir en termini i l'1 de febrer es va aprovar aquest pla de mesures antifrau. Aquest pla, de fet, integra moltes mesures que la Generalitat havia anat desenvolupant en els anys precedents. Bàsicament, com a resultat de l'aplicació de la Llei de Transparència, Accés a la Informació i Bon Govern i de l'estratègia de lluita contra la corrupció que va tenir lloc del 2020 al 22. Aquesta llei i aquesta iniciativa governamental van instituir diverses pràctiques de gestió que ara ens han estat útils per arrodonir aquest pla, per donar contingut a aquest pla de mesures antifrau. Heu de tenir en compte que ara veurem quines són algunes d'aquestes mesures. Aquest pla de mesures antifrau, aprovat per la Generalitat, aplica tota l'administració de la Generalitat i el seu sector públic. És a dir, un organisme concret o un departament no han de fer el seu propi pla de mesures antifrau. S'entén que aquest que va aprovar la Generalitat és aplicable a tot l'espectre organitzatiu de la Generalitat. Tot i així, pel fet que alguns organismes podien tenir ja instal·lats, per la raó que sigui, perquè ja gestionaven fons europeus amb anterioritat o pel que sigui, disposaven de sistemes de compliment o de vigilància del frau i, en aquest cas, doncs, poden disposar de sistemes propis sempre que compleixin aquells requeriments que fixa l'ordre ministerial en el que és el contingut de les ordres ministerials. El pla antifrau. I un contingut que també ens diu el propi pla de mesures antifrau és que és un pla dinàmic i adaptable. És a dir, a la mesura que es vagi avançant l'execució dels fons, es poden detectar coses que poden incorporar-se o modificar-se en aquest pla que es va aprovar. Aquest pla de mesures antifrau inclou també una declaració institucional de compromís i de lluita contra el frau, és a dir, una declaració institucional que fixa uns valors organitzatius, un compromís de que la Generalitat de Catalunya està alineada en aquest objectiu de protegir els interessos financers de la Unió Europea. Un altre instrument que incorpora aquest acord de govern és la creació d'un canal de denúncies i un òrgan col·legiat per tractar les denúncies que arribin en aquest canal, que s'ha desenvolupat després a través d'un acord de govern. I per totes les mesures hi ha també la Direcció General de Fons Europeus, que és la que proporciona suport en la implantació de les actuacions. Si entrem en el contingut de les mesures del pla antifrau, com abans us he esmentat, que està dissenyat en el reglament de la gestió dels fons, es fa una classificació amb uns paquets d'intervenció que tenen a veure amb la prevenció, amb la detecció d'anomalies, amb la correcció d'aquestes anomalies i amb la persecució o l'exigència de responsabilitats derivades d'aquestes anomalies. El que hem de... Ara ens fixarem en els continguts de cadascun d'aquests paquets d'actuació. Ara ens fixem en els mecanismes de prevenció i allí tenim, primer de tot, una sèrie de referents inspiradors, és a dir, la declaració institucional que es va fer, els principis i valors que tenim recollits a la normativa, es disposa d'un codi ètic del servei públic, també es disposa d'altres codis, per exemple, el codi de bones pràctiques de la contractació pública, tenim unes normes de conducta dels alts càrrecs i directius. Per tant, tot el que es recull aquí és la declaració de valors que inspiren l'actuació i que, contrastant aquests valors amb les actuacions que fem en la nostra pràctica professional, determinen fins a quin punt estem sent íntegres. És a dir, que estem complint, que les nostres actuacions es corresponen amb aquests valors que declarem. Hi ha una altra dimensió, també un altre mecanisme de prevenció, que és l'avaluació de riscos.
és evitar que es materialitzi un fet indesitjable. Aquí teniu una imatge d'un vehicle, que és potser una metàfora que serveix com a recurs didàctic. Si nosaltres hem de fer un desplaçament en vehicle del punt A al punt B, segurament farem una avaluació d'aquest vehicle per assegurar-nos que arribarem a bon port, és a dir, que arribarem al punt B. Això com ho farem? Doncs, primer de tot, identifiquem alguns aspectes clau del vehicle. No tenim temps ni recursos per fixar-nos en tots els detalls, però ens fixarem en aquelles coses més crítiques. És el que en riscos, doncs, direm riscos específics. Valorarem l'impacte que tindria si alguna d'aquestes coses no funcionés i la probabilitat d'ocurrència, és a dir, si aquest element té anomalies que es presenten de manera recurrent o de manera molt anecdòtica. Per exemple, ens fixarem en els frens, ens fixarem en l'oli, ens podem fixar en les rodes, però, per exemple, no ens fixarem en la bombeta de l'interior del vehicle, perquè per nosaltres és irrellevant. Allò no ens perjudicarà el nostre viatge. En canvi, en els frens, doncs sí que haurem d'identificar quina és la situació en la que ens trobem en el moment inicial, que en diem risc inherent, és a dir, la situació que tenim ara mateix, i prendrem algunes mesures. Per exemple, podem canviar les pastilles de fre o podem ser menys agressius en la conducció. Podem prendre una sèrie de mesures que facin que el risc de que els frens s'espatllin ens perjudiquin el viatge. Si prenem aquestes mesures, el risc inicial que teníem, que era el risc inherent, l'acabem convertint en un risc mínim que l'anomenem risc residual. És a dir, és aquell que ja no podem minimitzar més perquè no està en les nostres mans. Doncs aquesta metàfora ens serveix per entendre què és el que s'ha de fer en l'apartat d'avaluació de riscos. De fet, que us deia que era un dels elements obligatoris en els continguts dels plans antifraus que determina l'ordre ministerial, i és un element molt rellevant i tècnicament potser és el més complex. Per tant, el que hem de fer és, davant de qualsevol procediment que gestionem en les nostres organitzacions, com a organismes gestors o executors, doncs és identificar els riscos que, al igual que el cotxe, farien que el viatge des dels recursos que disposem, dels fons, fins a la seva materialització amb unes fites i objectius, doncs, es poden perjudicar. Per tant, hem de reduir aquests perjudicis, hem de fer aquesta avaluació de riscos. Si, per exemple, estem treballant en l'àmbit de contractació, doncs, a l'igual que identificàvem elements claus com els frens, les rodes, el que sigui, en l'àmbit de contractació, doncs, podem identificar la idoneïtat del contracte, la lliure concurrència de licitadors, el compliment del contracte. És a dir, nosaltres ja tenim instal·lats uns sistemes que vigilen el bon funcionament del contracte, però en el cas dels fons europeus, el que se'ns demana és que fem com un plus, identificant encara amb més sofisticació riscos que encara romanen, és a dir, riscos inherents actualment existents en els procediments, i introduir mesures perquè aquests riscos acabin neutralitzant-se fins al punt que ja no els puguem reduir més, fins al punt d'arribar al risc residual. Altres continguts que preveu el pla de mesures és formació específica, com aquesta que esteu fent, o altres que es fan de manera més monogràfica en funció de necessitats d'expertesa. I un altre element important, que també és obligatori segons l'ordre ministerial, és la identificació i gestió de conflictes d'interès. Aquest cas es dona quan hi ha una confluència d'interessos entre l'interès públic
que s'està gestionant i l'interès privat que pugui tenir un gestor i que això pugui comprometre la imparcialitat i la independència de l'agent públic que està gestionant un contracte, una subvenció, és a dir, el mecanisme públic a través del qual s'està realitzant algun servei. Nosaltres ja disposem de mecanismes que avui en dia estan reduint això. Per exemple, es fa públic per part dels alts càrrecs i dels directius quines activitats fan, quin és el seu patrimoni, quines dedicacions tenen quan abandonen el càrrec. En el cas dels empleats públics en general, doncs, segones activitats. Hi ha una sèrie d'actuacions que ja prevenen aquests elements de conflicte d'interès. El que sí que ens demana el Pla de Mesures Antifrau és que es faci una declaració d'absència de conflictes d'interès de manera prèvia. És a dir, davant de la posada en marxa d'un expedient, les persones afectades, que segons l'ordre ministerial, us cito literalment, són les persones responsables dels òrgans de contractació, concessió de subvencions, el personal que redacti els documents de licitació, bases i convocatòries, els experts que avaluen les sol·licituds, ofertes o propostes i els membres dels comitès d'avaluació de sol·licituds, ofertes o propostes i altres òrgans col·legiats del procediment. Aquestes persones afectades han de fer una declaració d'absència d'interessos i, per tant, ser prudents a l'hora de tenir en compte quins són els expedients i els interessos que estan en joc en aquell procediment i, si és el cas, abstenir-se a través d'un procediment específic que també està dissenyat en el Pla de Mesures Antifrau. I una altra mesura que ens facilita també la prevenció de riscos de frau és la transparència, és a dir, posar en coneixement de la ciutadania i de la societat en general de quina manera estem treballant i quins resultats estem aconseguint, doncs facilita que, és a dir, treballar dins d'una caixa de vidre ens permet ser més eficaços a l'hora de prevenir el frau. Ara passem als mecanismes de detecció, és a dir, suposant que la prevenció no ha estat prou efectiva i es detecten algunes anomalies, disposem bàsicament de dos mecanismes de detecció. Un són els propis indicadors de gestió. És el que en el llenguatge de la comissió s'anomenen banderes vermelles. Per exemple, podríem identificar que s'estan reiterant adjudicacions a favor d'un mateix licitador, que s'està presentant un nombre baix i és un inusual de licitadors. És a dir, hauríem de disposar en els procediments que estem gestionant d'una sèrie d'indicadors que ens informessin de possibles anomalies relacionades amb el risc de frau. Per exemple, la presentació d'un nombre baix inusual de licitadors és una alarma que ens informa que potser no han fet prou bé la difusió del contracte o de la subvenció corresponent. Tot això s'ha de tenir en compte. Un altre canal, un altre mecanisme de detecció és el canal anònim de denúncies, alertes i comunicacions. Està subratllat això d'anònim perquè és una novetat en el panorama de les administracions públiques. Això deriva d'una directiva de la Comissió Europea de canals de denúncia i de protecció de les persones alertadores que introdueix aquests canals com una font d'informació, com, diguem-ne, de revelació de secrets. I llavors hi ha la possibilitat tecnològica que les persones facin una denúncia, comuniquin un fet impropi, una infracció a les autoritats i que ho facin de manera anònima. Aquestes autoritats posen en marxa un procediment d'indagació
i si és el cas, doncs es posa en marxa un procediment o disciplinari o de revisió o del que sigui. Aquest canal va ser un dels resultats de l'estratègia de lluita contra la corrupció i enfortiment de la integritat que abans us he comentat, i es va aplicar a tres àmbits de l'administració: al compliment de normes de conducta per part dels directius i dels alts càrrecs, al compliment de les bones pràctiques de contractació pública i a infraccions en matèria de funció pública a través de la Inspecció General de Serveis de Personal. El que s'ha fet a través d'un acord de govern és una quarta pestanya, diguem-ne, d'aquest canal, una quarta porta, que és la relativa als fons del Next Generation. I aquests, per tant, ara, si busqueu bústia ètica o canal de denúncies anònim a la internet, trobareu la pàgina web amb la qual es poden formular alertes, comunicacions sobre possibles infraccions en aquests àmbits, inclosos la gestió dels fons del Next Generation. Llavors, si és el cas, doncs alguna persona que detecti alguna anomalia la pot compartir a través d'aquest canal, i des de la Direcció General de Fons Europeus es gestiona la tramitació d'aquesta denúncia. Sempre és anònima, es desconeix el nom de la persona alertadora, i una comissió específica al respecte, que se'n diu grup de treball transversal, en què hi ha unes persones expertes en els diversos àmbits de gestió de la Generalitat, doncs prenen una decisió al respecte del que s'ha formulat. Ara sí, passem a les mesures correctives. Disculpa, Gira, però hauries de 5 minuts. Ui, perdó. Doncs ja acabo. Simplement és dir, el que fa el treball transversal, ja ho he dit, el que és important remarcar, que també preveu la normativa, és que davant d'una sospita de frau, el procediment s'ha de paralitzar, s'ha de suspendre. Per tant, això podria posar en risc les fites i objectius a què ens hem compromès en la gestió dels fons. I, a més, s'ha de posar en coneixement de les autoritats competents. Tot això, doncs, el fet de que pugui posar en risc el compliment dels objectius, doncs, dona més rellevància a la importància d'invertir en prevenció i, sobretot, en l'avaluació de riscos, perquè mai puguem arribar a la situació de detecció i correcció de mesures. De tota manera, si fos el cas, doncs s'han de gestionar i també se n'ha de demanar responsabilitats. El que preveu el pla de mesures antifrau també són uns mecanismes de persecució, que és, bueno, tirar endavant procediments de caràcter disciplinari o administratiu, o si tenen caràcter penal, doncs fer-los arribar al Ministeri Fiscal. Només volia acabar dient que la Direcció General de Fons Europeus disposa d'un recurs, que és un document Excel, en el que, amb una sèrie de pestanyes, per facilitar l'avaluació de riscos, la identificació de banderes vermelles, doncs hi ha una sèrie de pistes o d'aspectes més generals que hi ha en els àmbits de subvencions, contractació, mitjans propis i subvencions, he dit, bueno, i també altres, i que us poden ajudar a fer aquest exercici d'avaluació de riscos. I també hi ha unes pestanyes referents a la gestió dels conflictes d'interès i a la declaració que s'ha de fer per declarar que no existeixen conflictes d'interès. Moltes gràcies. Molt bé, doncs si us sembla, anem de dret a parlar del principi de la comunicació. Jo crec que aquesta és la part més amable dels fons, perquè aquí us explicarem el que és la marca, les obligacions de comunicació, el helpdesk que hem creat per donar-vos un cop de mà i una repassada al web de fons europeus.
Comencem per la marca, que és la que estem veient en pantalla. És una marca que s'ha creat per garantir la màxima difusió dels fons Next Generation que arriben a Catalunya, com ja ha dit abans la Mariona, tant els que arriben a través del mecanisme de recuperació i resiliència com els de la iniciativa RIAC i que gestionen les institucions de Catalunya. Com podeu veure, el concepte creatiu està representat per un imagotip, que és la unió gràfica del símbol i el text, format pel nom de la marca i els colors que identifiquen els eixos transversals del pla. El blau per la digitalització, el verd per la transició ecològica i el taronja per la transformació industrial. Però aquests mateixos colors, si us hi fixeu, també poden simbolitzar la geografia catalana. El blau seria el litoral, el verd la muntanya, el taronja el reservaríem a l'interior. A part, la forma del logotip són 6 quadrats disposats d'una manera que en principi evoquen el mapa de Catalunya, però també hi ha hagut qui hi veu una F, la primera lletra de la paraula fons, i també hi ha qui ha vist una fletxa cap amunt. Amb tot això, què volem dir? Que tantes interpretacions de formes i colors ens porten a la conclusió que estem davant d'un logotip inclusiu que accepta tot tipus de lectures, però sobretot representa Catalunya, el seu territori i la seva capacitat de transformació de cara a les generacions futures, que al final és l'objectiu que té aquest pla. Com us hem dit, si vols passar a la següent, Gemma, sisplau, la marca Next Generation Catalunya és inclusiva, no pretén excloure ningú, sinó afegir valor a la feina que ja estem fent. Això vol dir que ha de complementar els logotips que ja fem servir quan haguem de comunicar actuacions relacionades amb els Next Generation. En cap cas vol substituir cap logotip, al contrari, vol sumar. Com podeu veure, el logo s'harmonitza amb la identificació bàsica de la Generalitat, el senyal, que tots coneixem, però també amb tots els altres departaments, organismes autònoms i empreses públiques. Tothom s'hi ha de sentir identificat. I queda bé amb tots, perquè ens entenguem. Totes aquestes aplicacions estan recollides al manual Next Generation Catalunya, que està publicat al web d'identitat corporativa del govern. Si vols passar, ara venen les obligacions. Em va molt bé la metàfora que ha fet servir l'Isidre, del vehicle que utilitzem per fer un viatge. Si, a més de totes les coses que hem de tenir en compte abans de fer el viatge, resulta que aquest viatge el finança algú, el patrocina algú, oi que logotiparem el cotxe? Doncs una mica és aquesta idea, no? Perquè tothom sàpiga qui ha finançat aquest viatge. Per tant, seria això, no? És a dir, més enllà de la marca Next Generation Catalunya, que, insisteixo, respon a la voluntat del govern de reforçar la imatge institucional de transversalitat dels fons a Catalunya, el marc normatiu, que ja us hem explicat fins ara, diu que les actuacions que rebin finançament dels fons Next Generation EU, que especifica que tant gestors com beneficiaris dels fons han d'identificar l'origen d'aquests recursos i donar-los visibilitat. Això què vol dir? Que s'haurà d'exhibir de forma correcta i destacada, allò subratllat, l'emblema de la UE amb una declaració de finançament que diu finançat per la Unió Europea, Next Generation EU, al costat del logotip del govern i del pla de recuperació, transformació i resiliència. En aquest cas, la proposta que trobareu al manual de marca del Next Generation és posar els 5 logos seguits, tal com ho veieu a la diapo, al final de cada document i ja està. Aquests requisits de comunicació i visibilitat són jurídicament vinculants. Repeteixo, l'incompliment d'aquestes obligacions pot generar l'inici d'un procediment de reintegrament dels imports rebuts. Dit això, passem ràpid a explicar-vos el Helpdesk, que, tal com diu la paraula, és una bústia de suport que ha creat la Secretaria d'Afers Econòmics i Fons Europeus i la Direcció General de Fons Europeus per actuar de coordinador. Les convocatòries les publiqueu i les gestioneu els diferents departaments, però nosaltres volem ser-hi per donar-vos el suport que us faci falta i, a la vegada, portar la interlocució amb Madrid amb l'objectiu de donar resposta a les vostres consultes i que intentarem ser àgils i fer-ho de manera automatitzada. Hem obert la bústia de correu que veieu aquí escrita, que és el nextgeneration.economia@gencat.cat.
Per tal de posar en comú la resolució dels dubtes que ens aneu plantejant, també hem creat un grup de Teams on compartim tot el coneixement que es vagi generant. Si voleu formar part d'aquest grup, només heu d'enviar un correu a la bústia, que no torno a llegir, que veieu aquí escrita, sol·licitant que us incorporem i ho farem de manera automàtica. Passem a la diapo del fons. Sí, Gemma, gràcies. El web era un web que ja existia o que ja incluïa informació de tots els fons que gestiona la Generalitat, tant els que gestiona el departament com els altres departaments, i s'ha incorporat informació dels Next Generation. La idea d'aquest web és ajudar a posar una mica de llum sobre els fons, perquè tothom en parla, però ningú sap ben bé què són. Aleshores, com hem detectat que hi ha un cert desconeixement i fins i tot algú li ha pogut causar certa confusió, intentem ajudar. Aleshores, l'objectiu d'aquest web és això, que us deia, ajudar especialment els gestors dels fons, és a dir, altres departaments de la Generalitat que necessitin ajuda per coordinar esforços. D'altra banda, també va dirigit a entitats locals que necessitin un cop de mà o altres institucions públiques. El web també està dirigit als beneficiaris, empreses, ens locals, universitats i també per particulars. Però la novetat del web, torno a insistir, és la informació que hem afegit sobre els Next Generation. Aquí trobareu informació actualitzada de les convocatòries que treuen tant Generalitat com Estat. També hi ha una idea de quina és la governança d'aquests fons, és a dir, com es gestionen, de tota la normativa que us hem explicat fins ara. La part de preguntes freqüents, aquí hem incorporat un espai de preguntes amb enllaços d'interès i aquestes estan agrupades per temes que pretenen donar resposta a les preguntes que feu. Aquest apartat, com tot el web, és viu i s'anirà ampliant amb tots els dubtes que ens vagin arribant, de manera que els altres usuaris es puguin beneficiar de les consultes que ja haguem anat resolent. I finalment, una pinzellada a l'espai gestor. Aquest espai està adreçat bàsicament a vosaltres, que sou els gestors d'aquests fons, i aquí trobareu informació pràctica, guies, instruccions, manuals, materials de formació, el pla antifrau que ens explicava l'Isidre, etcètera, etcètera. I una pinzellada rapidíssima al cercador de convocatòries, bàsicament perquè és l'aportació més útil, creiem, d'aquest portal fins ara. I aquí es poden trobar les convocatòries fent a través de diferents filtres. Per exemple, quines s'han publicat, en quin estat es troben, si obertes o tancades, quin és l'òrgan convocant, si Estat o Generalitat, quins són els destinataris, pimes, ens locals o particulars, quins tipus de fons volem buscar, si MRR o RIAC, la descripció, l'enllaç amb la pròpia convocatòria i els terminis de cadascuna. Si voleu, responem preguntes al final. Gràcies. Sí, hola. Bon dia a tothom. Des de l'àrea de competència i regulació tenim assignades, entre altres tasques, la tasca d'assessorar en el disseny i en la gestió de línies d'ajuts o ajuts directes que des de la Generalitat de Catalunya es vulguin impulsar des del punt de vista d'ajuts d'estat. Nosaltres fem aquest assessorament en aquestes línies d'ajuts o ajuts directes que es vulguin impulsar, però sempre des de la vessant aquesta del punt de vista d'ajuts d'estat. Com bé sabeu, les mesures que s'emmarquen dintre de l'instrument del Next Generation han de complir amb la normativa d'ajuts d'estat de la Unió Europea. Per tant, totes aquelles mesures que estiguin finançades amb fons del MRR o, en el cas d'Espanya, que seria dins del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, i també els fons, aquelles mesures que estiguin també finançades a partir de fons REACT-EU, han de complir amb aquesta normativa, amb la normativa d'ajuts d'estat. Ara passaré a fer-vos una breu introducció, perquè no tenim més temps, per contextualitzar una mica què són això dels ajuts d'estat. La política d'ajuts d'estat forma part de la política de la competència de la Unió Europea i l'objectiu d'aquesta política és garantir que les intervencions dels poders públics no falsegin la competència ni el comerç entre els estats membres. La matèria d'ajuts d'estat es recull en els articles 107 a 109 del Tractat de Funcionament de la Unió Europea i en concret l'article 107
fa una definició del que s'entén per ajuts a Estat i ens diu que, llevat que els tractats disposin d'una altra cosa, seran incompatibles amb el mercat interior en la mesura que afectin els intercanvis comercials entre Estats membres, els ajuts otorgats pels Estats o mitjançant fons estatals sota qualsevol forma que falsegin o amenacin en falsejar la competència afavorint a determinades empreses o produccions. Què vol dir això? Vol dir que totes aquelles mesures que compleixin aquest requisit, és a dir, que hi hagi un finançament públic o que siguin imputables a un estat membre, a una autoritat pública, depenent de cada estat, pot ser a nivell central, a nivell regional o a nivell local, que siguin selectives, és a dir, que vagin a parar a una, que els destinataris d'aquesta mesura, d'aquest ajut, siguin unes empreses determinades o un sector determinat. Que gràcies a aquest finançament públic els confereixin als beneficiaris un avantatge econòmic que no haurien tingut en condicions de mercat i que, finalment, acabi tenint uns efectes en la competència i en el comerç entre Estats membres, tenim una mesura que, segons l'article 107.1 del Tractat, en principi estaria prohibida. Ara bé, dit això, en els casos que aquests ajuts tinguin uns efectes positius per a la Unió Europea per assolir objectius d'interès comú com per corregir deficiències de mercat, es permeten donar els ajuts. Val? Tota aquesta part d'ara que us he dit així més teòrica, l'anem a desglosar una mica més. Per tant, una mesura que vulguem impulsar seria una línia d'ajuts, un ajut directe, que a l'hora de fer l'avaluació, l'anàlisi d'aquesta mesura, compleixi de manera acumulativa totes les condicions que us he dit ara, és a dir, que hi hagi un finançament públic, que hi hagi un finançament públic que sigui selectiu, que proporcioni un avantatge econòmic i distorsioni la competència entre les empreses i que afecti el comerç intracomunitari, tindrem una mesura que compliria a l'article 107 i, per tant, hauríem de mirar de regularitzar-la o compatibilitzar-la amb la normativa d'ajuts a Estat. Una de les coses bàsiques és que aquestes mesures sempre han d'anar adreçades a una entitat que tingui la consideració d'empresa. És a dir, d'acord amb la normativa de la Unió Europea, el concepte d'empresa és qualsevol entitat pública o privada, amb o sense ànim de lucre, sempre que quan dugui a terme una activitat econòmica. Per tant, qualsevol entitat que dugui a terme una activitat econòmica consistent en prestar uns serveis o vendre o comercialitzar uns béns en el mercat, tindrà aquesta consideració d'empresa. Per tant, tots aquells ajuts que els beneficiaris dels quals siguin persones físiques o inclús entitats que no realitzen una activitat econòmica, aquestes mesures no entrarien dintre de l'avaluació o aquest anàlisi que fem des del punt de vista d'ajuts a Estat. Val? Per quan el referent a tot el fons, d'on han de venir els fons han de ser nacionals, diguéssim, estarà finançat per tant sigui el govern central, autonòmic o local. Totes aquelles mesures que, o els fons que venen o que estan gestionats directament per la Comissió Europea, aquests fons no entren dintre de la nostra avaluació d'ajuts a Estat. Quan parlem de selectivitat, és allò que us hem dit, que fa referència a una empresa o un sector determinat. Quan l'ajut va dirigit a l'empresa amb uns noms o un nom, o les empreses d'un determinat tipus, per exemple, amb unes start-ups o unes pimes, o quan aquestes empreses, o quan van a un sector determinat, el sector de l'automoció, el sector tèxtil, etc. Què vol dir que proporciona un avantatge econòmic? Que proporciona un avantatge econòmic vol dir que li estem donant un ajut que no trobaria en condicions de mercat. És a dir, per exemple, una subvenció o un préstec bonificat o, per exemple, dissenyem una línia d'ajuts on hi ha una garantia on, en aquest cas, nosaltres ens fem càrrec del preu de la garantia, o etc. Diguéssim, poden ser qualsevol tipus d'ajut, sempre i quan, al final, això representi un avantatge econòmic per a aquesta empresa que no hauria trobat en condicions de mercat.
Una excepció aquí hi ha quan la intervenció que fan els poders públics, en aquest cas les administracions públiques, ho fan en condicions de mercat. Si nosaltres donem un ajut, per exemple, en forma de préstecs, però aquests préstecs els donem amb les mateixes condicions que estarien fent-se en el mercat, aquesta mesura no s'entén que no li està donant una millora o un avantatge econòmic en el beneficiari i, per tant, també quedaria fora de la normativa d'ajuts d'Estat. Finalment, quan es parla de distorsió de la competència, vol dir que gràcies a aquest ajut situa una posició més favorable als beneficiaris o als beneficiaris d'aquest finançament públic respecte a altres competidors seus en el mercat liberalitzat. I finalment, un dels aspectes és que sempre això ha de tenir un efecte en el comerç intracomunitari. Si no afecta el comerç intracomunitari, també queda fora de la normativa d'ajuts d'Estat. Per tant, perquè una mesura constitueixi un ajut d'Estat, s'han de complir de forma acumulativa totes aquestes condicions que us he estat explicant fins ara. Si alguna d'aquestes condicions no es compleix, ja aquesta mesura ja no l'hem d'analitzar des del punt de vista d'ajuts d'Estat i no l'hauríem d'aplicar a la normativa d'ajuts d'Estat. En canvi, si es compleixen tots aquests requisits, haurem de valorar quina és com podríem regularitzar, el que es diu compatibilitzar aquesta normativa i aquesta mesura d'acord amb la normativa de la Unió Europea. Hi ha el que nosaltres diem com tres vies principals de poder compatibilitzar o regularitzar aquests ajuts. La primera, d'acord amb el tractat, sempre diu que sempre que hi hagi una mesura que impliqui un ajut d'Estat, que compleixi, per tant, totes aquestes condicions que us he esmentat abans, s'ha de notificar a la Comissió Europea perquè la Comissió Europea analitzi i avaluï aquesta mesura i, finalment, mitjançant una decisió, es pronunciï si aquesta mesura és compatible o no amb el mercat interior. Quan notifiquem una mesura a la Comissió Europea, no podem implementar aquesta mesura fins que tinguem aquesta decisió per part de la Comissió Europea. El mateix tractat també ens diu que si hi ha uns reglaments que excepcionen aquesta notificació, podrem implementar la mesura directament i no caldrà que notifiquem a la comissió i obtinguem aquesta decisió prèvia per poder dur a terme la mesura. Aquests són els que s'anomenen el reglament general d'excepció per categoria. Hi ha tres tipus de reglaments, un que seria el general, un que seria específic pel sector agrari i un altre específic també pel sector de la pesca. Quan utilitzem normalment, o millor seria sempre que puguem i trobem una categoria d'ajuts per la qual podem donar la mesura dins aquest reglament d'exempció, que utilitzem aquests reglaments d'exempció. Perquè, com us heu dit abans, no necessitem aquesta autorització prèvia per part de la Comissió Europea per tirar endavant la mesura. Per poder aplicar aquests reglaments d'exempció, sempre hem de complir les condicions generals, que són sobre el tema de l'aplicació, després el tema de l'efecte incentivador, efectes d'acumulació i etc. I després també hem de complir els aspectes específics que ens marquin en cada un dels articles que vulguem aplicar. Per exemple, el Reglament General de Sanció per Categoria recull una sèrie de categories com són per temes de medi ambient, de protecció de medi ambient, per temes de RMSD, per temes de formació, per temes també per ajuts en el cas de treballadors discapacitats o desfavorits, etc. Diguéssim que dintre d'aquest reglament hi ha una sèrie de grans categories que al mateix temps hi ha diferents articles que regulen diguéssim que van concretitzant el tipus d'ajuts que podrem donar. Per exemple, en temes d'eficiència energètica, en temes de medi ambient, de protecció de medi ambient, aquí podríem trobar articles que ens podrien donar, per exemple, per donar ajuts per protecció de medi ambient, per protecció d'eficiència energètica i etc. Diguéssim, cada un va després adaptant-se a unes tipologies d'ajut més concretes. Dintre de cada un d'aquests articles es preveuen quins són els costos
que poden ser subvencionables, les intensitats que poden ser subvencionables i també els beneficiaris que poden ser subvencionables d'aquest tipus d'ajut. Que a vegades en algunes categories d'aquests articles es preveu que només siguin per pimes i hi ha alguns altres que es permet que siguin per pimes o grans empreses. Per tant, també haurem de tenir en compte aquest aspecte. I després, una vegada tinguem una mesura que l'acollim amb aquests reglaments d'exempció per categories, haurem de comunicar a la Comissió Europea que hem tret una línia a l'empara d'aquest reglament i aquesta comunicació, aquesta informació, l'hem de fer en 20 dies laborables després de que s'hagi publicat o hagi entrat en vigor o que s'hagi fet la concessió de l'ajut, si és un ajut a toc. Aquest seria la segona línia. Per tant, la primera línia seria notificar-ho directament a la comissió i no podem executar o implementar la mesura fins que tinguem l'autorització de la comissió. I la segona és utilitzar aquests reglaments de sanció de la notificació que ens permetrà poder aplicar directament el reglament sense haver de tenir una autorització prèvia. Després, posteriorment, també tenim un altre reglament de mínimis, que es considera que aquest reglament de mínimis no afecta ni a la competència ni al comerç entre estats membres. Es tracta de quan són mesures que impliquen un ajut al beneficiari que sigui de 200.000 euros en 3 exercicis fiscals. És a dir, quan la mesura no superi aquests 200.000 euros en 3 exercicis fiscals, es pot utilitzar aquest reglament que tampoc és necessari de notificar a la comissió. Per tant, aquestes tres serien les tres vies de compatibilització o de regularització que tindríem quan una de les mesures, una línia de subvencions o un ajut directe, compleix acumulativament totes les condicions de l'article 107 del Tractat de Funcionament de la Unió Europea. Després, un altre aspecte que haureu de tenir en compte també quan feu el disseny i en la gestió de les línies és la prohibició que hi ha del doble finançament. És a dir, quan una mesura o una línia estigui finançada pel mecanisme de recuperació i resiliència, no es pot subvencionar una altra vegada els mateixos costos per un altre instrument de la Unió Europea. Per tant, també és un dels punts que haureu de tenir en compte a l'hora de fer aquest disseny de les vostres línies d'ajuts o de gestió. També dir-vos que aquí haurem de totes aquelles línies que ja venen dissenyades directament per al govern de l'Estat, ja preveuen a quin règim o quina categoria d'ajuts s'acull aquella mesura en qüestió. Per a aquelles altres que no venen directament dissenyades pel govern central, sinó que el que hi ha és una transferència de diners, en aquí sí que nosaltres hauríem de dur a terme aquesta anàlisi, aquesta valoració per poder complir amb un d'aquests principis o obligacions, tant del mecanisme de recuperació i resiliència com del Fons REA, que és complir amb la normativa d'ajuts a la Unió Europea. Per ara, acabaria així la meva intervenció. Si teniu més preguntes, doncs la feu ara aquí o si no, ens els podeu enviar directament després a nosaltres mitjançant la bústia de la direcció i us respondríem encantats els dubtes que tinguéssiu sobre qualsevol qüestió relacionada amb els ajuts d'Estat. Doncs, gràcies. Gràcies, Maria José. Doncs continuem amb un dels altres principis transversals que s'han d'aplicar als nostres subprojectes. En aquest cas, doncs, és l'anàlisi de risc mediambiental. Us el passo a definir. L'ordre 1030, l'ordre ministerial, doncs, estableix que cap dels nostres subprojectes doncs, poden anar en compte del principi del risc mediambiental, és a dir, no poden anar en contra dels objectius mediambientals, no causaran un perjudici significatiu als 6 objectius mediambientals definits al Reglament 2020/802, que estableix
un marc per facilitar les inversions sostenibles. I en aquest cas doncs, us detallo quins són aquests 6 objectius mediambientals que hem de tenir presents a l'hora de dissenyar o a l'hora de doncs, desgranar els nostres subprojectes. En aquest cas, els 6 objectius són mitigació del canvi climàtic, adaptació al canvi climàtic, ús sostenible i protecció dels recursos hídrics i humans, transició cap a una economia circular, prevenció i control de la contaminació i protecció i recuperació de la biodiversitat i els ecosistemes. En aquest sentit, doncs, tant el Ministeri de Transició com la Comissió ens posen a la nostra disposició dues guies que tenen per objectiu doncs, ajudar-nos a dissenyar i desenvolupar doncs, actuacions d'acord amb el principi de no causar dany al medi ambient. Ens porten exemples i proves per justificar l'adequació dels nostres subprojectes al principi del DNCH. Ens diuen quines activitats són elegibles i quines no són elegibles en el marc del principi del DNCH. En resum, ens ofereixen un conjunt d'eines i instruments doncs, per garantir doncs, que els nostres subprojectes compleixen amb aquest principi. En aquest sentit, doncs, nosaltres recomanem, és prioritari doncs, que tots els instruments jurídics que anem dissenyant per implementar els nostres subprojectes doncs, mostrin aquest compromís a no desenvolupar actuacions contràries al medi ambient. Per exemple, un exemple, quan dissenyem un model, unes bases reguladores, doncs hem de fer un procediment de licitació, per exemple, doncs hem d'especificar aquest compromís de l'administració, de les empreses o dels particulars, doncs a no desenvolupar actuacions contràries al medi ambient i també doncs, a tenir presents doncs, els testos específics que ens proporciona l'ordre 10.30. Un primer en relació a una autoavaluació en relació al compliment dels requeriments bàsics d'aquest doncs, principi i després un altre doncs, qüestionari referent a la gestió doncs, per evitar impactes mediambientals no desitjables. En aquest sentit, doncs, convé tenir present doncs, que és un principi que han de complir tots els nostres subprojectes i que hem de doncs, adoptar les mesures necessàries per donar-hi compliment. Un altre dels principis que ens marca la normativa i a la qual doncs, també hem de donar compliment és aquesta identificació del perceptor final del fons. Aquí doncs, hem de tenir presents quina informació doncs, hem de traslladar als ministeris, als nostres ministeris responsables. En primer lloc, doncs, informació referent als beneficiaris de les ajudes i, en segon lloc, doncs, la informació referent als adjudicataris dels contractes o als subcontractistes. En aquest sentit, doncs, hem d'informar, hem de proporcionar o incorporar en els nostres procediments doncs, que es requerirà aquesta informació específica i aquesta informació, doncs, aquesta sessió de dades, doncs, l'hem d'incloure en les convocatòries d'ajudes i en els procediments de licitació. Quina informació ens ho detalla molt bé l'ordre 10.30? Allà està tot molt detallat. Us descric els principals ítems que convé tenir en compte en relació a la identificació d'aquests beneficiaris. Doncs, NIF, nom, domicili fiscal, acceptació de cessió de dades, una declaració responsable de compliment dels principis transversals. Aquí us enumero doncs, a grans trets informació que s'haurà de reportar trimestralment en quant a la identificació d'aquests beneficiaris o contractistes i subcontractistes. L'objectiu final d'aquest requeriment d'informació és crear una base de dades disponible doncs, a efectes de consultes i anàlisi de risc que pugui ser consultable no? pels òrgans comunitaris i nacionals amb competències per desenvolupar actuacions de control en el marc del mecanisme de recuperació i resiliència. Per tant, doncs, tots els nostres instruments han de preveure la recepció i la tramesa d'aquesta informació amb caràcter trimestral, identificant doncs, quins són aquests beneficiaris d'ajuts, aquests perceptors finals dels ajuts, així com també doncs, tant adjudicataris com subcontractistes en el cas dels procediments de licitació. Finalment, el darrer principi transversal
que ens preveu la normativa del MAC, del fons MRR, del fons del mecanisme, i doncs, és l'etiquetatge verd i l'etiquetatge digital. Aquí, doncs, en el marc del disseny d'aquestes actuacions, d'aquestes mesures, doncs, la intenció, l'objectiu, doncs, és anar cap a aquesta Europa més verda, més digital, no? Per les properes generacions. I en aquest context, doncs, es preveu o es pretén que, doncs, tots els nostres subprojectes i projectes, tots els projectes i subprojectes que s'incloguin al pla de recuperació, doncs, contribueixin, no?, a assolir aquestes fites. En aquest sentit, el pla, doncs, preveu subprojectes i subprojectes amb pes específic en l'àmbit digital i amb pes específic en l'àmbit verd, i a nivell agregat, doncs, el pes relatiu dels recursos previstos tant per la transició ecològica com per la digital és d'aquest gairebé el 40% en quant a la transició verda i d'aquest 28,2% en quant a l'etiquetatge digital en la totalitat del pla. En aquest sentit, doncs, els nostres subprojectes tindran un etiquetatge ja previst, preestablert, d'acord? Nosaltres simplement hem de garantir que no hi ha modificacions en aquest sentit i hem de, doncs, ser garants i vigilar, doncs, que no hi hagi modificacions en aquest sentit. Aquesta seria la nostra tasca en el marc d'aquest principi de gestió transversal. D'acord, ara ja us passem a la darrera part de la presentació. Hem explicat els principis de gestió transversals que han de respectar i han de preveure, doncs, els nostres subprojectes en el marc dels fons. I ara, doncs, us passem a detallar quines són les eines de gestió que ens permeten, no?, doncs, a garantir aquest control, aquesta informació, aquesta transversalitat de dades en el marc dels nostres subprojectes. En primer lloc, doncs, us anomenem, no?, la plataforma comuna de fons europeus dissenyada pel Ministeri de Hacienda, l'eina COFI, tots n'heu sentit a parlar, de moment encara no s'ha implantat, és el sistema electrònic de gestió, control i execució dels fons. És una eina que permetrà, doncs, recopilar aquesta informació sobre components, mesures, subprojectes i fer aquest report de compliment de les fites i objectius dels ens executors del pla. En aquest sentit, doncs, és l'eina que s'està dissenyant des de Madrid i que en breu, doncs, suposo que estarà ja en marxa. No obstant, nosaltres, des de la Generalitat, veient que la plataforma COFI, doncs, pateix, doncs, aquests problemes, doncs, de tardança en la seva implicació, en la seva implantació, doncs, hem posat fil a l'agulla i ja en deveu estar el cas, perquè ja s'estan fent ja primeres rondes, proves pilot, s'està ja començant a difondre, doncs, que des de la Direcció General de Fons Europeus, doncs, s'ha pensat en dissenyar una eina pròpia de gestió dels fons, doncs, a nivell de Generalitat. Aquesta eina, doncs, té per objectiu, doncs, aportar aquesta visió global de tota la Generalitat, de tots els fons gestionats pels departaments i sector públics de la Generalitat, que pugui, doncs, garantir, visualitzar i fer aquest seguiment de les dades de gestió dels fons a Catalunya. També té per objectiu esdevenir l'eina de referència de tots els gestors dels fons Next Generation a Catalunya i tenir, doncs, oferir un valor afegit als gestors en el sentit de, doncs, que puguem visualitzar i consolidar dades a nivell agregat. Un dels objectius de la nostra eina, doncs, evidentment, és assegurar la interoperabilitat amb COFI i la integració amb les eines corporatives de la Generalitat. I així s'està treballant en aquest sentit, perquè, evidentment, doncs, nosaltres no haguem d'entrar dues vegades les dades primer a COFI i després a la nostra eina, sinó que només entrant les dades en un nivell, doncs, després ja hi hagi aquests sistemes d'integració i d'interoperabilitat que permetin, doncs, que després les dades es puguin carregar i traspassar d'una plataforma a l'altra
a l'altre sense doblar la feina doncs, als gestors dels subprojectes. En aquest sentit, una pregunta, la primera pregunta que he dit que contestaria quan parlés de l'eina, doncs, evidentment, amb la informació volcada a l'eina corporativa de la Generalitat, doncs, es crearan aquests informes de seguiment. Per tant, no s'hauran d'entrar dues vegades a les dues plataformes dades en aquest sentit. I quin és el nom de la nostra eina? Doncs aquesta porta per nom GeneX, d'acord? Com us he dit, el timing, els tempos en què ens estem movent, preveiem que el proper mes d'octubre ja estigui en funcionament. S'ha fet abans de l'estiu, el mes de juliol, abans de vacances, es va fer la prova pilot, una prova pilot en 3 departaments. S'ha pogut ja testejar, estem ara ja començant a fer les formacions específiques en funció dels rols i per departaments, és a dir, per tant, doncs, entenem que quan hi hagi fet les formacions, doncs, la càrrega de massiva de dades doncs, també és una de les línies en què estem treballant, doncs, després ja podrem doncs, donar aquest tret de sortida a l'eina GeneX, que ens permeti ja treballar d'una manera més sistèmica i més sistematitzada, no? I tenir totes les dades dels fons MRR centralitzades i que puguem tenir aquesta visió doncs, global a nivell de Generalitat de Catalunya. Us fem 5 cèntims, tot i que us avancem que la formació, hi haurà formacions específiques, com us deia, específiques de l'eina GeneX. Que sapigueu que hi haurà diferents rols, un de gestor, un de coordinador i un d'auditor, i també doncs, l'eina doncs, permetrà doncs, crear subprojectes i actuacions, aportar la informació dels indicadors i de les fites i objectius, i doncs, evidentment doncs, un rol de consulta per poder visualitzar fitxers, dades, etc. Tota aquesta informació doncs, se us explicarà més detalladament en les properes sessions de formació que estem ja planificant i que, si no recordo malament, aquest divendres ja donem el tret de sortida a la formació per departaments i per rols perquè doncs, pugueu ja començar doncs, a familiaritzar-vos amb l'eina i a poder treballar-hi perquè el mes d'octubre puguem fer ja el desplegament i, mica en mica, doncs, a pensar ja en aquesta integració amb les eines de la Generalitat i, evidentment, amb la que sigui interoperable amb COFI. També 5 cèntims. Què ens permetrà GeneX? Doncs crear subprojectes i actuacions, preveure aquests indicadors per veure i fer aquest seguiment i compliment de les fites i objectius, tot el tema de comptable, és a dir, totes les despeses emmarcades en aquests subprojectes i actuacions també s'informaran i també doncs, un seguit un camp específic per informes i gràfics doncs, gràfic sobre l'estat d'aquests subprojectes i actuacions. També hi haurà un apartat de notificacions per comunicar-nos doncs, amb usuaris de l'aplicació. Ja veureu molt aquests intríngulis interns de l'aplicació, però que a grans trets doncs, va encaminada per aquí. Per aquí eh? I finalment, l'última part de l'exposició, doncs, volíem presentar-vos el CCC Next. Aquí, doncs, des de la Secretaria d'Afers Econòmics i Fons Europeus i la Direcció General de Fons Europeus, doncs, s'ha creat aquest Centre de Coordinació Catalunya dels Fons Next Generation i l'objectiu doncs, és canalitzar i absorbir doncs, al màxim els fons que ens estan assignant a la Generalitat i a Catalunya en general. Quins objectius doncs, pretén el CCC Next? Doncs, en resum, doncs, ser el sistema líder i de referència de governança dels fons a Catalunya, doncs, fer aquest seguiment de dades exhaustiu de tot el que ens arriba a Catalunya i poder comptabilitzar doncs, com s'estan distribuint aquests recursos, comunicar i dinamitzar, com us explicava la Laura, els fons i les seves convocatòries i licitacions. També, evidentment, aquest suport a la gestió pels departaments i pels ens locals que comporti no, doncs, poder donar-vos servei i ajuda
doncs, perquè aquests fons es canalitzin i tinguin aquesta seguretat jurídica que ens demana la Comissió i l'Estat. Evidentment, fer formació, com la que estem fent avui aquí amb l'escola, i també doncs, una pota o una branca doncs, relacionada amb l'assessorament de tots els projectes que poguessin tenir cabuda o encaix en el marc de les convocatòries i licitacions doncs, que s'estan duent a terme. Us els detallo breument. En relació a la governança, doncs, tenim aquesta interlocució amb l'Estat, liderem comissions i comitès doncs, tots vinculats amb els fons MRR i també doncs, signem convenis de col·laboració amb entitats vàries doncs, per canalitzar de la millor manera aquests fons. Un exemple d'aquests convenis és recentment es va signar un conveni amb les entitats del tercer sector amb l'objectiu doncs, aprofitar el màxim de recursos, saber doncs, l'estat d'execució dels fons, saber l'estat de noves convocatòries que poguessin tenir en caix amb les entitats del tercer sector, treballar conjuntament amb les entitats del tercer sector doncs, per encaixar els seus projectes en el marc dels PERS relatius a l'economia social i de les cures, etc. Doncs, l'objectiu és el comú de sempre, canalitzar i que aquestes entitats doncs, absorbeixin el màxim de fons possibles. I nosaltres doncs, estem aquí per donar-hi suport. Un dels altres convenis que hem signat, vam signar també un conveni amb totes les entitats del sector financer amb l'objectiu doncs, d'avançar préstecs pel finançament d'obres de rehabilitació energètica digital. A comunitats de propietaris particulars o agents rehabilitadors que accedissin a l'ajut de rehabilitació energètica doncs, a poder avançar aquest préstec per la totalitat de l'obra. També hem signat un conveni amb Avalis perquè doncs, les empreses del sector del vehicle elèctric doncs, puguin presentar els seus projectes al PT del vehicle elèctric. Aquí doncs, dos exemples més de convenis signats amb la voluntat de facilitar doncs, al màxim doncs, a aquests recursos, que els recursos, i que els recursos arribin doncs, de la manera més lleugera i possible al nostre territori. També, seguiment de dades. Doncs, aquí us dèiem, fer una recopilació mensual de les dades d'execució dels fons. En aquest sentit, hem creat l'informe de seguiment ISNEX. El podeu trobar a la pàgina de fonseuropeus.gencat.cat, a l'apartat de monitoratge. Aquí, mensualment, es crea un informe que doncs, preveu doncs, o descriu quines assignacions del mecanisme s'han assignat a la Generalitat, quina ha estat la distribució territorial, quants recursos s'han mobilitzat i el número de convocatòries, licitacions i altres instruments que s'estan articulant doncs, per ajudar doncs, a distribuir aquests fons a Catalunya. Què més? En quant a comunicació i difusió, doncs, ja us ho comentava la Laura, s'ha creat la marca Next Generation. Es pretén doncs, que aquesta marca sigui la identitat pròpia dels fons que arriben a Catalunya. Es preveu crear aquesta imatge única i exclusiva per identificar doncs, els fons MRR que arriben al nostre territori. Després, també us ho ha comentat ella, doncs, hem posat en marxa aquesta pàgina web i també s'està fent doncs, dinamització, s'està dinamitzant doncs, intensament totes les xarxes socials en relació als fons. També la pàgina web inclou aquest visor de dades interactiu per a la consulta de convocatòries, també molt interessant de cara a beneficiaris. I després s'estan doncs, duent diferents vàries jornades al territori i altres esdeveniments doncs, també amb l'objectiu d'informar dels fons Next Generation. Un exemple d'aquestes sessions al territori, doncs, aquí doncs, tenim on hem anat arreu del territori, veieu a totes les vegueries. També hem fet moltes jornades també arreu del territori. Actualment se n'estan fent juntament amb l'ICF també per vegueries. És a dir, tenim gairebé més de 400 assistents a tot el territori en el marc d'aquestes jornades doncs, organitzades amb la voluntat de difondre i donar a conèixer els fons.
En quant al suport a la gestió, doncs, evidentment, una de les nostres prioritats és facilitar doncs, que els instruments jurídics que esteu creant per implementar aquests subprojectes doncs, tinguin les màximes garanties i la màxima doncs, seguretat jurídica en quant al compliment de la normativa estatal i comunitària. En aquest sentit, doncs, que hem treballat des de la Direcció General de Fons Europeus, en primer lloc aquest pla de mesures antifrau i la seva implementació, tal com us comentava l'Isidre. També tenim aquest manual de marca per temes de visibilitat i logotips, també molt important en quant a normativa. Després, l'eina de gestió dels projectes sobre el grau d'avenç de les fites i objectius. I, finalment, doncs, estem treballant i ultimant una guia d'orientacions per la gestió dels fons que preveu, doncs, que preveu com s'ha de complir, com s'han de garantir el compliment dels principis transversals que us hem esmentat al llarg de la sessió d'avui. En quant a la formació, doncs, s'està fent formació arreu del territori amb diferents formacions tan dinàmiques i adaptades doncs, als participants i en diferents formats, presencials, telemàtiques i també amb videoguies i presentacions diverses. Quines són les temàtiques? Doncs, com per exemple la d'avui, context general, climat regulador dels fons, també principis de gestió, eines de suport, pla de mesures antifrau, comunicació o diferents instruments jurídics. En quant al públic objectiu, doncs, els departaments de la Generalitat, administració local, sector públic, aquí el veieu reflectit. D'acord? I en quant a l'assessorament, ja us avançàvem també, tenim la bústia de correu que atenem dubtes i consultes, nextgeneration.economia@gencat.cat, també tenim un grup de Teams i també tenim la pàgina web fonseuropeus.gencat.cat, tenim una bústia de contacte, val, on l'ens local, ciutadania i empreses doncs, ens poden adreçar qualsevol consulta o dubte que els generi doncs, l'aplicació dels fons. També fem un assessorament personalitzat a empreses o administracions, d'acord? Aquí doncs, analitzem l'encaix del seu projecte amb el pla i també doncs, els donem suport en la cerca de convocatòries d'interès que afectin doncs, el seu projecte. Què hem assolit? Què hem implementat? Què hem presentat ja? Doncs aquest pla de riscos que us comentàvem, l'implementació del mapa de riscos. Això des de la Direcció General vam crear un recurs que facilitava la implementació del pla de mesures, que ja està a la vostra disposició. També hem creat un model de com s'hauria de fer l'encàrrec a un mitjà propi, un model homogeni per tal que tota la Generalitat doncs, tingui els mateixos criteris per implementar, el mateix amb les bases reguladores i doncs, el que us comentava, la planificació de l'ISNEX, aquest document mensual on recopilem dades d'execució dels fons i que comparem mes a mes. I properes passes, què tenim en cartera? Aquest mes d'octubre està ja al caure. Publicarem ja la guia pels gestors per aquesta correcta implementació de gestió dels fons. GeneX, l'eina també que us presentàvem, doncs, evidentment doncs, amb la conseqüent formació, també aquest mes d'octubre ja estarà, ja en farem la presentació i l'implementació i de manera recurrent doncs, aquesta formació que anem fent, anem reproduint per tot el territori i per tots els formats i públics amb la voluntat d'absorbir doncs, el màxim de recursos a Next Generation a Catalunya. Fins aquí doncs, la presentació d'avui.